carrer Major número 4 del poble de Corbins es troba situada la tocineria Calcanco, una petita empresa familiar endegada fa 43 anys, caracteritzada per realitzar tot el procés d'elaboració dels seus embotits. L'empresa està especialitzada en la producció de botifarra negra i botifarra blanca. A més, també disposa de productes artesanals com pernil curat, llom adobat, secallones, chorizo i carns fresques. El que cal fer per gaudir d'aquests deliciosos embotits és encarregar els productes desitjats trucant per telèfon i passar a recollir la comanda per l'establiment. Les dependentes, a més, ofereixen un tracte directe amb el client. Home, aquí ens ho fem tots nosaltres, aquí a casa. Llavors suposo que això és diferent. Tenim els porcs nosaltres, els matem, els elaborem. Això costa una mica de tindre a Lleida. Aquí també veiem els restaurants que, clar, venen més i tenen aquesta llangonissa. Molta gent que fan menjades, pugen aquí, llavors, clar, compren en gros. Llavors fa que arribis divendres aquí i no trobis res. A veure, aquí és el clàssic embotit de sempre, la negra, la blanca, la llangonissa. Qui voldrà més picant, qui li voldrà menys, això sí que passa. Però normalment el que ho fem ho tenen bé, no es queixen. Molta gent, per exemple, quan marxa de vacances se n'emporta. Vagui a Eivissa mateix una noia que té una joieria per savi ve cada vegada que ve aquí a buscar-la. De Madrid també. Hi ha gent que ve aquí i va i fa, te faries creus que me l'emporto a Sant Sebastià? Jo crec que aquesta és la clau. No vas a l'escorxador gran a buscar-ho. És aquí, ho maten els de casa, el cunyat, el meu home, quan té els de casa. Primera, la criança que tenen els tocinos, que és una cosa ja portada com a granja d'ells i portada. I segona, doncs, la manera de manipular-ho. Tant fent-ho amb les màquines que tenen, tant fent-ho amb el producte que no és allò de dir posem la cansalada i el pitjor perquè en surti més, sinó concretament d'un gènere bo. Les llangonisses tenen una especialitat única, vull dir, per això venen la gent. I si no ho podem dir als veïns que som aquí, com veiem els cotxes i com carreguen la gent. Venen perquè ho fan bé i perquè és molt bo. Tant la llangonissa com la botifarra, la blanca, la negra, tot. Pernil, el que vulguis. Aquí agafa el que vulguis, gènere bo. Per mi és la millor que hi ha en tota Lleida i part de la comarca. La granja de la qual disposa la família és del més peculiar. És un càmping de porcs, els quals es troben a l'aire lliure i tenen molts metres per córrer, cosa que els fa més saludables. El GSP, Grup de Sanejament Porcí, realitza anàlisis de sang anuals als porcs de la granja i cal dir que l'explotació té fama de tenir una molt bona sanitat dels seus animals. Nosaltres som una empresa petita, però toquem tots els sectors. Des de la producció de garrins, com veieu aquí, els engreixem els garrins, els escorxem nosaltres mateixos a l'escorxador municipal, els elaborem i els servim, els despatxem. Vull dir, fem tota la roda, però diguéssim a nivell petit. Nosaltres, quan vam fer aquesta granja, vam tenir els nostres problemes per legalitzar-la, perquè clar, no hi ha instal·lacions, és tot movible, i volem nosaltres, ens sembla que l'animal en palla és el millor del món. Llavors vam buscar una explotació que fos en palla, però la menor mà d'obra possible. Llavors, clar, només vam trobar aquest sistema. Sí que és una explotació que si plou te mulles, evident, has de tirar palla sovint, llavors és diferent. Aquest tipus d'explotació té molts avantatges que no tenen les granges de porcs convencionals. Jo crec que l'avantatge més gran és que no hi ha cap problema. A veure, una granja convencional de mares, amb pic naix o tocino, o als 3-4 dies, o al dia, és que avui en dia hi ha diverses maneres, ens han d'injectar ferro, que és una carència que té la llet de la mare, amb granges intensives.
Aquí la carència aquesta no hi és, llavors no cal donar ferro, no cal donar vitamines als tocinos tampoc. A més, aquí els tocinos no els tallem ni dents ni els tallem les cues, que és el que es fa a les granges convencionals, per d'altres motius, perquè la major part de les infeccions que tenen més tard els tocinos venen pel tallar de dents quan són petits, recient naixuts. Llavors, aquí no hi ha problemes ni de diarrees ni de pneumonies, que són els grans problemes que hi ha a les granges convencionals. Fent la feina que faig, disfruto i no em ve d'un rato. I això és un avantatge. Si tens molta feina i t'agrada plegar d'hora, doncs una cosa no val l'altra, no sé. Tota la producció tampoc no la matem nosaltres. Nosaltres matem una minoria. La producció que ens sobre, portem a escorxador industrial, que en diem nosaltres. Tots som industrials, la normativa d'escorxadors, tots som iguals, però bueno, portem a escorxador industrial i allí sí que notem que, clar, una cua de pienso val molts diners i la camionada de tocinos no en val tant. L'empresa realitza controls de qualitat de tots els seus productes per oferir la màxima qualitat als seus clients. És positiu tindre el contacte que tenim amb la gent perquè ells valoren el que tu fas i saben el que tu els dones, vull dir, saben que no els enganya, perquè ells venen a comprar i tu els oferis el producte o el que diem, que dius, escolta, agarra això, agarra allò, això avui és més així o és més això, i a part la gent creu i sap, vull dir, no els enganyi, i això la gent ho valora molt. Hem pogut comprovar com l'empresa Calcanco elabora artesanalment tots els seus productes. A totes aquelles persones que encara no hagin tastat aquests embotits, els aconsellem que ho facin, perquè notaran al paladar el gust de l'elaboració ben feta. Amb el reportatge dels embotits de Corbins arribem ja a la recta final d'aquest programa. Dijous vinent, però, continuarem compilant Ulls de Bou, en el que serà ja l'últim programa especial d'estiu. Fins llavors, passin una feliç setmana.